que ella doncs, era gran i se la va traspassar, i ja vaig començar doncs, jo, i clar, en aquells moments estava jo sola i era d'orillo perquè clar, vaig començar doncs, a fer-ho amb la mateixa essència, però fer-ho meu, no? Fer una cosa doncs, que fos organitzar-ho amb molta il·lusió, que era molt joveneta, i per mi era un repte important, no? A veure, clar, ha canviat molt tot, perquè és que en aquells moments teníem una màquina registradora, tot a mà, totes les receptes a mà, tot a mà, a les comandes totes a mà, tot era molt de memòria també. Hi havia un metge que es deia doctor Moreno, llavors la practicanta que es deia l'Assumpción, i ells eren grans a punt de jubilar, i a mi això em va enriquir molt. I nosaltres llavors ja vam anar començant a tenir ordinadors, però clar, tot ha sigut... I me'n recordo que vaig anar a l'Ajuntament un dia que ens van explicar enviar un correu, o sigui, el que era internet. L'essència és la mateixa que tenies fa 40 anys, no? Per un cantó tu i per l'altre cantó doncs, tot el que ha evolucionat, no? Tot. I pensava igual que penses, el que passa és que tot és totalment diferent. O sigui, no té res a veure la manera de treballar de llavors de l'ara, no? Però mai se m'ha fet una hora llarga a mi aquí, mai. He passat moltes hores, mai un dia, una tarda, un matí, mai. Sempre se'm fa curt, sempre se m'ha fet curt. Una miqueta en detriment, suposo, de la família. O sigui, tant amb nosaltres a la farmàcia com el que és aquí l'equip, que hi ha la doctora i l'infermera, que ja potser les heu conegut, clar, és com una mica que et mires i ja saps. Jo crec que va ser molt positiu i molt efectiu. Alhora va ser molt... Vam fer un equip molt... No sé, va ser molt... Amb lo complicat que era, jo crec que ens en vam sortir força bé. I la gent del poble crec que dintre de tot va estar ben atesa, dintre de tota la mancança que hi va haver, clar, que va ser molt... Casa meva. És casa meva, això, sí. Sí, clar. Jo no sóc filla d'aquí, ni visco aquí, ni he viscut mai aquí, però el meu cor, el meu carinyo, tot està aquí, amb la gent d'aquí, amb tot el d'aquí, i no sóc d'aquí. Però, clar, és que és tant que he passat.